L'Ajuntament d'Olot pretén eixamplar la vorera est de l'Avinguda Sant Jordi en el tram comprès entre els carrers Josep Maria de Sagarra i Sant Cristòfol. Es passarà dels 2 metres actuals a 4 metres d'amplada. Per fer-ho, s'hi preveu l'enderroc de la vorera i part de l'asfalt per instal·lar-hi una nova vorera de reciclat de formigó i 6 nous embornals, el doble dels que hi havia fins ara. També s'hi ubicarà un planter que ampliarà l'espai entre la via i els habitatges amb l'objectiu de proporcionar aïllament visual i acústic. Augmentar les zones arbrades allà on no hi ha arbres, hi ha una part important de l'Avinguda Sant Jordi que hi ha arbres, però ja queda encara algun tram on no. Els treballs s'allargaran un mes i tindran un cost de 21.000 euros. Provem aquesta memòria valorada, que ara posarem a exposició pública, també perquè si algun veí vol fer-hi alguna observació, hem d'introduir alguna millora, tinguem temps de fer-ho per ja immediatament després passar a contractació i fer-la. La mesura sorgeix arran de les reunions mantingudes amb la plataforma No és un vial, és un carrer, i no és l'única. A partir del 22 de juny, l'Ajuntament d'Olot també té previst habilitar a l'avinguda una unitat mòbil per vigilar la contaminació atmosfèrica. Els veïns i passavolants veuran un vehicle equipat amb analitzadors automàtics, captadors manuals i sensors de variables meteorològiques. Amb tot plegat, mesuraran els nivells de concentració de l'aire de diferents contaminants que respirem, els anomenats nivells d'immersió. Després són dades que podrem compartir doncs, amb el SIGMA, que s'ocupa d'aquest tema, que podrem compartir amb aquella unitat mediambiental pediàtrica que hi ha a l'Hospital d'Olot, on hi ha aquesta preocupació per com la contaminació atmosfèrica afecta en els infants i afecta en les famílies, el parc natural, és a dir, hi ha molts agents interessats en conèixer de primera mà doncs bé l'ozó, el sulfur, el diòxid de carboni, tot de partícules doncs, contaminants que hi són, i hem de veure fins a quin punt representen un risc per la gent que viuen en allà. La unitat de vigilància mòbil de contaminació atmosfèrica s'estarà a l'Avinguda Sant Jordi durant aproximadament 2 mesos. Permetrà vigilar la qualitat de l'aire durant aquest temps per prendre mesures pertinents per millorar-la.